Dos bebès que la seva tieta les va abandonar a un orfenat amb una dona arrugada i vella, que les cuidava molt malament a elles i als altres nens. Un dia, els dos bebès, que es deien Clara i Anna, es van cansar de la dona vella i arrugada, que es deia Santa Maria Pilar, i... Estic cansat d'estar arrugada. Tens raó, jo també. Tinc un clar. Demà ens escaparem d'aquest infant. Un xiquet es va engerar i li va dir a la vella arrugada. En l'endemà, l'Anna i la Clara es van canviar els penyals i se'n van anar d'aquell orfenat brut i mig abandonat. Al cap d'unes hores de caminar, l'Anna i la Clara es van cansar i van parar a un jardí i es van dir entre elles: Clara, estic molt cansada. I jo també. I també tinc molta set i molta gana. Una jove dona que va veure una cosa rara al seu jardí va anar ràpidament a veure el que hi havia. Hola, que boniques que sou. Filles meves, on estàveu? La tieta ens havia portat a menjar. Sí, és veritat, la tieta deia que fem molta nosa. Va, xiquets, entrem a casa que tinc ganes. Iupi! I van estar molt feliços per a tota la vida i la bruixa amagada encara les buscava. I per això es diu que hi ha bruixes pel carrer. Sortiu i saludeu, sortiu i saludeu. Vinga, Vinga, molt bé.